El districte de Nou Barris és el districte amb els socioindicadors més baixos de la ciutat i, per tant, és el que ha rebut l'impacte de la crisi d'una manera més forta. Per tant, en què ens hem basat nosaltres, per això ens hem dedicat a treballar molt tot l'aspecte social. Aquestes han estat les prioritats del districte de Nou Barris en el que va de mandat i es continuarà en la mateixa línia en els propers dos anys. Les polítiques se centren en tres eixos estratègics: habitatge, alimentació i ocupació. En aquest sentit, es va posar en marxa ara fa un any el Pla Especial pel Tractament de Desnonaments, centrat sobretot a Ciutat Meridiana. En aquest temps s'han atès 154 casos i s'hi han destinat més de 185.000 euros. No només es tractava de frenar el desnonament, que també, juntament amb els veïns, sinó que a part el que fèiem era aconseguir resoldre aquell cas en la problemàtica d'habitatge en funció de cada cas. Un altre pla centrat en les polítiques d'habitatge és la promoció de 220 pisos de lloguer assequible de Torre Baró, que ja han estat sortejats i es preveu que es comencin a ocupar el juliol. Pel que fa a l'alimentació, les actuacions s'han centrat sobretot en l'àmbit de la infància. A Nou Barri s'han otorgat 2.766 beques menjador i s'ha establert un nou protocol per detectar casos de dèficit alimentari. Hem fet una dotació extraordinària que també han quedat cobertes a través d'uns protocols que hem fet, que hem posat en marxa i hem accionat a través de les comissions socioeducatives del districte, i així s'ha fet extensible també a la resta de la ciutat. Per últim, durant aquests dos anys s'ha treballat en diferents programes al districte per promoure l'ocupació, amb actuacions específiques de formació en col·laboració amb Barcelona Activa i amb incidència especial entre els joves.